El Pleamar Vintage Market es va instal·lar al Parc Voramar aquest cap de setmana. Les fortes ventades van obligar a suspendre alguns actes el dissabte, però la resta del cap de setmana va ser tot un èxit. Una setantena de parades d'articles artesanals, de segona mà, llibres i molts altres productes van atreure milers de visitants a Altafulla. A més, actuacions musicals, balls i una variada oferta de food trucks van completar un festiu cap de setmana amb la quarta edició d'aquest Pleamar Vintage Market.